Palma és ara una ciutat de fronteres invisibles. Ho saben bé el bar de Nakati, que resisteix al límit. És el tros de carrer de l'Arxiduc que queda fora de les restriccions. La verdad es que nadie lo tiene muy claro, pero bueno, hacemos lo mejor que podemos, la verdad. La gente de allí está confinada, la de aquí no, pero bueno, esto es un barrio y sinceramente, la gente lo hace bien. A pocs metres, en José abaixa la barrera. Me han dado una hoja del govern diciendo que a las 10 tenemos que cerrar y que no podemos salir de la zona. ¿Se acabó? Pues supone un tanto por cien bastante en la caja. Són la cara i la creu d'una mateixa moneda. Poc abans de les 10 del vespre, alguns restaurants de l'avinguda Gaspar van anar sortint en cua. M'he enterat que tenien que acabar les 10, entonces, pues no poden badar, anem tot d'una cap allà perquè... Bastant estricta. Apurant els temps. Mucho para llevar, que gente viene mucho fuera. Y claro, cerrada, frente a las cerradas. Y claro, ahora mismo gente no puede venir. Puntuals, a les 10 del vespre, els bars abaixen la persiana. I torna el silenci. Mentre la policia patrulla tranquil·la pels carrers. La zona registra una incidència acumulada de 6,7 casos per cada 1.000 habitants, el triple que la mitjana balear. Per això s'implanta l'aïllament. La mesura durarà al manco 15 dies i afecta 20.000 veïnats que reben l'entrada en vigor d'aquestes restriccions amb una barreja entre resignació, responsabilitat i molt de dubtes. Yo estoy vivo aquí, mi coche está aparcado enfrente y mañana mismo no sé si puedo cogerlo o no. No se respira res estrany. Se vida seguirà, crec que normal i corrent, si se hi entrarà més feina i anirà. Supos que ajudarà a tenir un poc més de prudència.